Benvinguts. Som Guardians of Cars i avui analitzarem aquest magnífic Hyundai Elantra 2016. En aquesta ocasió voldríem agrair al concessionari Hyundai a Via Autotec, situat a la carretera de l'aldea Tortosa, quilòmetre 2,5 de Tortosa, per deixar-nos gravar aquest nou Hyundai Elantra 2016 i portar-lo al canal. Bé, ja estem a l'interior del nou Hyundai Elantra 2016. I bé, aquí tenim volant multifunció, pantalla tàctil i aquí tindrem altres diferents paràmetres. Toma USB, auxiliar, 12 volts, espai per a deixar-hi objectes, al igual com a la guantera, els portalates, portagafes, al reposabraços tindrem un cofre molt gran i aquí a la guantera, al igual que a l'altra porta. I doncs, comencem. Arrencarem l'Elantra i ens anem a fer una volta. Què us puc contar d'aquest nou Hyundai Elantra 2016? Doncs que tots els models de l'Elantra fins ara han tingut unes vendes de més de 100 milions d'unitats. La veritat és que Hyundai s'ha treballat molt en confeccionar aquesta berlina compacta i la veritat és que creiem que està molt ben construïda. Té més d'un 50% d'acer reforçat, la qual cosa li oferirà molta resistència. Després, també tindrem que té, en quant a seguretat, tenir més ni menys que les 5 estrelles EuroNCAP, l'atorgació més alta de seguretat de cotxes. I en quant a altres aspectes de seguretat, podríem destacar que les portes traseres tenen 2 barres de protecció i els pilars B estan reforçats. Fem un poc de conducció. Com veieu, és molt fluid. I Hyundai ha anat treballant molt en tota la insonorització del vehicle. Com podeu anar observant, per diferents parts del vehicle, tenim uns acabats molt bons. Tenim uns acabats Black Piano, com podeu veure aquí. Ara us estem ensenyant el quadre d'instruments. Té una acceleració molt progressiva i concretament en este Hyundai Elantra, la versió Tecno, tenim un canvi de 6 velocitats. I com veieu, la ventilació és molt bona. Tenim molta bona ventilació en aquest Hyundai Elantra. I un altre aspecte a destacar, que ens ha agradat molt, el filtre de partícules, que no cal que tingui manteniment. Després, altres aspectes importants que tindrem serà que en el seu volant multifunció i tenim el control de velocitat de creuer
podem limitar. Després també tindrem en Bluetooth per a respondre. I podrem agafar i canviar diferents paràmetres que ens siguin necessaris i ho tindrem molt a mà. Ara comprovarem el seu sistema de so. La veritat és que tenim molt bona qualitat de so en aquest Hyundai Elantra. Bé, les places traseres, com veieu, tenim un habitacle molt gran, asientos de tela, 3 seients, el del mig serà per a un adult de talla mitjana en un trajecte curt o per a un nen. O si no, amb el reposabraços, amb els 2 portalates i 3 reposacaps. Com veieu, també tenim anclatges isofix. Aquí tenim rets per portar objectes, en aquest cas en el seient del conductor no hi tenim. Amb una posició còmoda per al conductor tenim suficient lloc per als genolls. Aquí tenim la toma d'aire de la part de darrere. També tenim aquí unes guanteres. I una persona com jo que faig 1,90 m aniria un pèl just, però bé, aniria prou còmode dins del que cap. Una persona de més o menys 1,80 m aniria perfectament. Com veieu, la part trasera és molt elegant, molt neta, amb els pilots trasers en LED. Aquí tenim la càmera de visió trasera, la insígnia de Hyundai i els sensors d'aparcament trasers. Amb la clau mateix podrem obrir semiautomàticament el portó traser i l'acabem d'obrir. Com veieu, és molt espaiós, tenim 407 litres. En aquest cas no tenim anclatges. Tenim roda de recanvi. I aquí tenim, per fer-ho més còmode, els tiradors per poder abatir els seients d'enrere. Guanyant així molt d'espai. Com podeu veure, la superfície és prou plana i per portar-hi esquís o algun moble ho podríem realitzar de forma molt còmoda i eficient. Bé, com veieu, tenim en aquesta berlina compacta un gran confort de marxa. És molt còmoda per autovies i autopistes i carreteres secundàries. La seva gran batalla fa que sigui molt estable en curves i la seva gran insonorització fa que puguem tancar la ràdio i no sentir quasi bé gens el soroll de rodadura ni de l'exterior.
La seva direcció és molt còmoda, molt firme. El seu motor és molt elàstic i té una potència molt adient. La veritat és que ens ha agradat molt fer aquesta anàlisi perquè era un cotxe que hem estat esperant durant uns mesos i al final l'hem pogut analitzar. I ens ha sorprès bastant perquè teníem unes altes expectatives i les ha acabat trencant, les ha sobrepassat fins i tot. Estem molt orgullosos del treball que ha fet Hyundai. És una berlina que, tant per a una família com per a un jove que vol comprar el seu primer cotxe, és molt versàtil. Tenim molta habilitat, l'habitacle és molt espaiós, també les places traseres són molt espaioses, el maleter és més que suficient. Finalitzat l'anàlisi d'aquest nou Hyundai Elantra 2016. Bé, avui ens despedim els dos guardians des de dins del cotxe. No, Alfons? Sí. Esperem que us hagi agradat, li doneu un bon like, ho compartigueu i us subscriviu per més vídeos, més anàlisis i bueno, que d'aquí poc ve el segon noticiari. Esperem que us agradi. Ens veiem. Ens veiem. Som Guardians of Cars. Conduir és la nostra passió. Ja ho pots ben dir. Lingers after 5